Gràcies. Gràcies, Rosa, per cuidar-me. Ah, sí, val, d'acord, perdoneu. Me costa, aguantar el micro, però bé, tinc ull, andaré. Bé, Lluís, Companys i Jové va néixer en un poble de Lleida, del Tarròs, seria el Xeriu Tarròs, el poble que va néixer. Va néixer l'any 1882 i va ser afusellat a Barcelona als Fossars de Montjuïc l'any 1940. No se sent? Va morir a Barcelona al Fossar de Montjuïc l'any 1940. Companys va estudiar, va ser el segon fill d'un matrimoni que va tindre 8 fills. La seva família era de la noblesa rural catalana i eren uns propietaris benestants del seu poble. Va estudiar a l'escola primària al Tarròs i va estudiar batxillerat al Liceu Poliglota de Barcelona, que era un lloc, una escola bona. I allà va conèixer Layret. Layret era 2 anys, Francesc Layret, que era un advocat de les causes perdudes i que va ser assassinat pel pistolerisme lliure a l'any 1906. Bé, Companys, des del començament, la família de Companys eren liberals i per tant ell era una persona progressista, va ser fundador dels estudiants republicans i com a president d'aquesta associació va ser el que va rebre als Jocs Florals de l'any 1901 a Barcelona a Pi i Margall. Bé, Companys des del començament se va alinear als sectors catalanistes, a pesar de que hi havia un sector dins del seu propi partit, d'Esquerra, que van considerar que era poc catalanista algunes vegades. De totes maneres, la política dels anys del segle, començaments del segle XX, era una política molt complicada, en uns partits molt fraccionats, en molt poca militància, i per tant això va fer que Companys anés buscant diversos partits, sempre republicans i sempre catalanistes. En qualsevol cas, la primera sotregada va ser els fets de la Setmana Tràgica. Com a conseqüència de la Setmana Tràgica, la repressió posterior, Companys va ser empresonat, va ser la primera vegada que el van empresonar. Després se va fer del partit Unió Republicana, que dirigia un expresident de la República, que era Salmerón. També va tindre una gran participació en la premsa, ell va ser redactor en cap de la publicitat, després va ser redactor en cap també d'un altre diari que es deia La Lucha, que era l'òrgan del Partit Republicà Català. Als anys 20, quan va tornar a ser empresonat, quan van matar Layret, a ell l'empresonen i el porten a la Mola de Menorca i va estar molt poc temps perquè com que havia assassinat a Layret, que era diputat per Sabadell, ell el va substituir com a diputat i per tant va sortir al cap de poc temps. Durant l'any 1921 s'aproxima a la CNT. La CNT, com altres sabeu, eren els anarquistes però que eren detinguts preventivament per la policia. Ja sabeu que això del preventiu passa moltes vegades. Lo van detindre preventivament i amb els anarquistes i ells els defensen. L'any 1922 crea la Unió de Rabassaires. La Unió de Rabassaires va ser el principal sindicat agrícola del camp català. Quan arriba la dictadura de Primo de Rivera de l'any 1923, ell participa en diverses organitzacions per aglutinar el republicanisme català per fer front a la dictadura i participa en una conspiració, en un intent de cop d'estat contra el dictador i que també lo tornen a detindre. Quan arriba la república, quan se proclama la república, ell entra a Esquerra Republicana quan el 14 d'abril ell surt al balcó de l'Ajuntament de Barcelona a migdia i fa un discurs a la ciutadania dient-los: us han portat la república que vosaltres volíeu.
I quan la idea de Companys de fer este discurs i avançar a Macià era perquè ell aspirava a ser alcalde de Barcelona. Macià, quan se n'entera que Companys ha fet el discurs, surt al balcó i fa un altre discurs proclamant la República Catalana dins de la Federació de Repúbliques Ibèriques. I desterra, entre cometes, a Companys com a governador civil de Barcelona, que era un càrrec que no tenia massa interès. En qualsevol cas, com altres sabeu, quan se morirà el president Macià, ell majoritàriament és votat per les bases d'Esquerra perquè sigui el futur president de la Generalitat de Catalunya, i durant la Guerra Civil Companys manté els governs d'unitat, sent una peça clau del seu govern Tarradellas. La sostregada més gran que té la Generalitat durant el període republicà són els fets d'octubre del 34. Els fets d'octubre del 34 venen com a conseqüència de l'aprovació pel Parlament de Catalunya de la Llei de Contractes de Conreu. La Llei de Contractes de Conreu era una llei que permetia que els arrendataris de les finques, sobretot de vinya, poguessin pagar una petita quantitat al llarg del temps, quedar-se en la propietat. Això, evidentment, va estar en contra de la Lliga i de la CEDA i dels grups del Parlament espanyol, que van suprimir la llei. Això va provocar la insurrecció dels fets d'octubre i, evidentment, Companys va ser detingut una altra vegada i com la major part de la direcció política catalana. Hi havia un personatge clau en el republicanisme català, que era Claudi Ametlla, que és fill de Solivella, era fill de Solivella, evidentment, ja és mort, i que va ser governador civil de Lleida, governador civil de Tarragona, i sempre diu, a les seves memòries sempre explica, que si els militars tenen que prendre una decisió, acaben cometent excessos, no? I de fet, els fets d'octubre del 34 van cometre molts excessos perquè les forces de dreta van destituir la immensa majoria dels ajuntaments d'esquerres de Catalunya, en l'excusa que havien proclamat l'estat català, però van destituir també ajuntaments d'esquerra que no l'havien proclamat. Per tant, això va generar una gran tensió i una gran part del que passarà a la Guerra Civil és conseqüència dels fets d'octubre. És a dir, la dreta i els propietaris i els empresaris se van posar d'acord per castigar els obrers que havien fet vaga o que havien defensat la República Catalana. Després dels fets d'octubre, quan arriba la Guerra Civil, vosaltres sabeu que a Barcelona se produeix una insurrecció militar. La insurrecció militar és apagada en gran part pel cap de la Guàrdia Civil, que Companys truca i li diu bueno, vostè què farà? I coronel de la Guàrdia Civil li contesta: estem en el govern legítim i estem a favor de la República. Va sortir la Guàrdia Civil, això ja sabeu que ara la Guàrdia Civil és una altra cosa, però va sortir la Guàrdia Civil i va aconseguir neutralitzar els militars colpistes. Però el dia següent els anarquistes s'apoderen de les atarassanes i s'armen. Una vegada estan armats al carrer, Companys se veu obligat a negociar amb la CNT i se produeix un fet que passa en moltes revolucions, que és que hi ha una autoritat doble. Per un cantó hi havia el govern de la Generalitat, que té molt poques competències en aquell moment perquè hi ha totes les masses armades al carrer, i l'altre és la CNT. Companys decideix crear el Comitè de Milícies Antifeixistes i procurar que tots aquests militars o aquests tios que han agafat l'armament marxen cap al front de l'Aragó. Efectivament, aconsegueixen que les milícies marxen cap al front de l'Aragó per tal d'ocupar Saragossa. El que passa és que les milícies tenien molt poca preparació militar, els anarquistes estaven acostumats a fer follon al carrer, però no tenien ni idea d'estratègia militar. I per tant, bueno, com a resultat de les milícies és un desastre. Com vosaltres sabeu, Companys manté governs d'unitat durant tot el període de la guerra, i
una de les altres qüestions que també fa Companys és aproximar-se als comunistes, perquè els comunistes eren els únics que rebien suport de la Unió Soviètica en armament, en menjar, etc. etc. Això em fa de Tarradellas, que Tarradellas tenia un acord amb els anarquistes per produir i fer material de guerra per a defensar Catalunya, i per tant aquí hi ha una altra controvèrsia que acaba també acaben enfrontant-se Tarradellas i Companys. Companys, quan cau Catalunya, se'n va a l'exili. El que no us he dit de Companys és que del primer matrimoni havia tingut dos fills. Un d'ells és Lluïset, que era una persona esquizofrènica, que ell va patir tota la vida pel seu fill, que estava malalt, i que quan se va fer gran l'esquizofrènia va anar més, i a més va tindre una tuberculosi òssia. I per tant, quan Companys arriba a França, està a la zona ocupada, pels alemanys, i per tant ell no es mou d'allà perquè espera rebre informació del seu fill. Envia el seu germà Camil perquè lo trobo, perquè els alemanys han fet un bombardejament i han avançat molt ràpidament, i per tant ha perdut el fill, i se queda a casa esperant notícies del seu fill. Mentrestant, la Gestapo i les forces alemanyes han detingut a tots els comissaris de policia de París i han agafat en un comissari que era el comissari Louis, que se n'encarregava dels estrangers. Per tant, gràcies a la xivatada que fa el Louis, saben que Companys està a l'Évole. I per tant, la Gestapo el va buscar, el detenen. El dia 29 ho entreguen a la policia espanyola per Irún, lo porten a la Direcció General de Seguretat i torturen. Torturar a Companys era una animalada, entre altres coses, perquè el govern franquista sabia tot el que havia fet Companys. Companys era una persona notòria, era una persona pública, sortien els seus discursos a la ràdio i a la televisió, i un dels testimonis, a la televisió he dit no, a la ràdio i a la premsa, volia dir. Perdoneu. Qui està tancat a la Direcció General de Seguretat, que és allí on està la seu de la Comunitat de Madrid, per si algú no ho sap, hi estava un dels dirigents anarquistes d'una revista que es deia Terra i Llibertat. I ella explica que Companys no volia menjar, l'únic que volia era fumar. I ho fumava tot el dia, bueno, suposo que era l'ansietat perquè sabia què és el que li esperava. No? Després el porten a Barcelona i la posen. I per acabar, el cap de Falange de Tarragona, el primer cap de Falange, que era un de Reus, que no me'n recordo ara com se diu, però que algú se'n recorda com se diu? No? No? Este que és el primer cap de Falange, que es diu Fontana, Terrats, explica en un informe que envia al ministre del Movimiento, i que jo vaig trobar la documentació en un arxiu, l'arxiu de l'administració, diu que l'afusellament de Companys ha provocat una gran tristesa entre la major part de la població de Tarragona. I diu que això segurament ha sigut perquè, com que ho han mantingut en secret, los que són addictos al glorioso Movimiento Nacional no han pogut fer una demostració del bé que ha anat i mateix en Companys. Moltes gràcies.